El poble d'Ontinyent ha tornat a escollir a Jorge Rodríguez com a alcalde de la capital de la Vall d'Albaida, després de guanyar les eleccions del 28 de maig amb punts 12 regidors que signifiquen la majoria absoluta. En canvi, el líder d'Ens Uneix perd 5 regidors respecte al 2019. Jo crec que una valoració molt positiva, no? Estem molt contents d'haver mantès la majoria absoluta, és la tercera majoria absoluta que tenim després de 12 anys al govern, una majoria absoluta de més holgada, amb 12 regidors, comptant a més que diguem, el partit que ens segueix immediatament té una tercera part dels nostres regidors, té 4, que és el cas de Compromís. Per tant, jo sempre dic el mateix, que la llei d'ON té sempre un marge que a vegades el beneficia i altres no. En aquest cas, la llei d'ON ha beneficiat al Partit Socialista i a Vox, que en el 5,3 i en el 5,7 aproximadament del vot han aconseguit un regidor. Per tant, jo el que vull que és avui, en primer lloc, felicitar a tots els companys i companyes que seran regidors a partir del dia 17. L'oposició la liderarà Nico Calabuig. Compromís per Ontinyent ha tret un bon resultat arribant a duplicar el nombre de regidors respecte a les eleccions del 2019. Dupliquem els nostres resultats, passem de 2 regidors a 4 regidors i regidores. Això és una mostra de que el treball fet durant aquests 4 anys, el treball constant, el treball des de la humilitat, el treball de la mà de la ciutadania, el treball persona a persona, carrer a carrer i barri a barri de la nostra ciutat, dona resultats i per això volem agrair de tot cor a totes les persones d'Ontinyent que han confiat en Compromís per Ontinyent i que han fet que incrementem la nostra representació, que dupliquem la nostra representació i que tinguem molta més força per aportar la veu de tota la ciutadania i les preocupacions reals de la ciutadania a l'Ajuntament d'Ontinyent. A més, un dels titulars que ha deixat la nit electoral ha sigut la irrupció de Vox, partit que entrarà per primera vegada en la història a l'Ajuntament d'Ontinyent. D'altra banda, Rafa Soriano i el Partit Popular han sumat un regidor més respecte a l'anterior comici, sent la tercera força política d'Ontinyent. Tots sabem que Vox s'ha presentat per primera vegada en Ontinyent a les eleccions municipals. Bueno, i autonòmiques ja fa 4 anys que això ja eren veteranos en aquest aspecte. El que vull dir que ha sigut una prova democràtica que la gent ha votat en consciència i jo crec que els vots que hem tret pues, estic content i jo crec que el partit ha aconseguit el resultat que, en fi, que volíem, no que volíem, sinó el que ens ha donat la ciutadania d'Ontinyent. La veritat que l'equip estem molt contents perquè en el temps que han tingut i els recursos que han tingut, pues, la veritat que hem obtingut un resultat molt bo. Sí que és de veres que a lo millor en la irrupció de Vox, si no haver estat Vox, haver entret molt millor resultat, però bueno, tots tenen dret a estar i a optar per estar en el plenari del nostre poble. Altra de les notícies importants ha sigut la tornada dels socialistes a Ontinyent. Després de quedar-se fora de l'Ajuntament el 2019, amb José Antonio Martínez han aconseguit un regidor que els dona accés al consistori. El més important, la valoració, és que hem tornat a l'Ajuntament i, per tant, d'alguna forma el que fem és visibilitzar el projecte socialista en l'Ajuntament. I des de l'Ajuntament treballarem per tots els veïns i veïnes i, per tant, amb els socialistes, amb l'Ajuntament és més plural i, per tant, nosaltres hem complit els objectius. El nostre paper és estar al servici de ciutadans i ciutadanes d'Ontinyent i sempre en el nostre talent, dialogant, fent propostes i sempre el diàleg i la paraula que siga l'ADN de socialistes a l'Ajuntament. La cara amarga de la nit l'ha deixat la candidatura d'Esquerra Unida i Unides Podem, que amb Jordi Vicente no aconsegueix cap regidor, al igual que en les passades votacions. No, volem respectar la decisió del poble, de la ciutat, i després pues, bueno, nosaltres se ve que no hem convençut al veïnat de que el nostre projecte era real, era factible per solucionar els problemes que té la ciutat i ha optat per lo más malo conocido que por lo bueno conocer. Jorge Rodríguez revalida l'alcaldia i complirà la seva quarta legislatura al capdavant de l'Ajuntament d'Ontinyent amb la tercera majoria absoluta. En canvi, perd 5 regidors i més de 2.100 vots. Ara sí, Ontinyent ha decidit el seu futur en una jornada festiva on la pluja no ha afectat a la gran participació a les eleccions del 2023.